Zona set, Escòcia. Com que el Figueres va anar a Escòcia a veure el Valentí els dos dies de trial clàssiques, va tornar encantat. Intenta fer el mateix amb les bicicletes. I li ha posat una zona. A Escòcia, totes les zones són sense parar. Per això li ha posat en aquesta zona Escòcia. Però bueno, ja comencem a parar. Escòcia és una zona... Ensenya-nos el cul, ensenya-nos el cul, a veure si hi van. No, no, ja està. Lleváis calzoncillos los escoceses, lleváis calzoncillos... Se dice que no sé. Los escoceses no llevan nada debajo, hombre. Encara en tinc d'abans i tot. Xulo, on vas? És per si caus. És per si caus, vale.